sóc, això no és ni Tailàndia, ni Roma, ni molt menys Premià de Mar. Feia una estona que estava a casa i de cop i volta ara sóc aquí. Però on sóc? Més trencador, el més explosiu, el més científic del canal Super 3. Amb el Dani Jiménez i els seus experiments més sorprenents. Fabricarem un moc fastigós, un ou que bota o un volcà que explota. Ens espremarem les neurones amb reptes i trucs molt enginyosos. I respondrem les preguntes més curioses. Per què els faquirs no es punxen? Per què el sabó neteja? O per què les cuques fan llum? Arriba Dinàmics! Tinc una idea. Construirem la nostra pròpia botzina. Però això sí, necessito la meva taula. Ara posarem una gota d'aigua, però veureu que la gota d'aigua sembla com si surés. S'ha transformat en un overgraf. La següent passa és donar-li un to verd. No tan verd. Sou molt exagerats. Un to verd a la nostra barreja. Veniu, veniu, perquè us ho vull ensenyar. Aquest superimant és capaç de travessar la meva mà. I tot i així mantenir la seva atracció magnètica. Us puc fer una pregunta una mica personal? Sí! Sí! Com pot ser que estigui assegut sobre d'un llit de punxes i no m'estigui fent mal? A més, totes aquestes punxes estan ben esmolades. Veiem a veure què passa. Descansaré suaument i amb delicadesa el meu cul sobre de quatre ous i podreu veure si aguanta o no aguanta. Ho tenim a punt perquè aquestes reaccions comencin a funcionar, comencin a treballar. Nervis, tensió. Tot està a les meves mans, a les mans d'aquesta bitlla lliscant. Una. Dues. I... tres! Cinc! Quatre! Tres! Dos! Un! És genial! M'encanta! La bombolla quadrada! Aquí està! És meravellosa! Fantàstic! Tenim el volcà en erupció! Un cop més, la ciència torna a triomfar! L'experiment de les bitlles lliscants ha estat un èxit! I vostè, vostè no felicita. Entre grans genis de la ciència i de l'enginy, no ha d'haver-hi secrets. Amb confiança, senyor Galileu. Feliciti, feliciti. Gràcies, gràcies. Adéu, fins aviat.